El rei Fortot I té 3 filles. Està molt orgullós de la primera, que és molt bonica, i més saberuda que un ordinador. És capaç de dir l'hora en zulú i en japonès. Està orgullós de la segona, que també és molt bonica, i va a tots els rècords del món en curses, triple salt, llit elàstic i judo. Però no està gens content de la tercera, que segons ell no és tan maca com les altres i no sap fer res de res. Hola, aquest llibre que us volia presentar avui es titula Les 3 filles del rei Fortot i és un llibre pensat per a nens, per a primers lectors, sobretot a partir de 7 o 8 anys. És un llibre que va molt bé per treballar l'autoestima amb els més petits. Està editat a l'editorial Baula i escrit per uns autors francesos. L'escriptor es diu Claude Clement i les il·lustracions són d'Yves Callarneau. Què és el que m'ha agradat més del llibre? Doncs és un llibre que ens explica una història. El rei Fortot té 3 filles, està molt orgullós de les 2 primeres perquè són perfectes, són unes nenes que ho saben fer tot molt bé i que a més són molt maques, però ell no està, segons ell, no està orgullós de la tercera perquè ni és tan guapa ni fa les coses tan bé. Però en realitat al cap d'uns dies passa per allí un príncep que tot just la noia que li agrada més és la tercera, que és la que no ho fa tot tan bé ni és tan maca, però a ell li agrada aquesta. I per tant és un bon missatge per als nens perquè ens explica que no cal ser el millor ni el més guapo per tenir amics i per agradar als altres. A més, és un llibre que connecta molt bé amb els nens perquè té unes il·lustracions que, tal com podeu veure, són molt lineals, molt simples, però molt expressives i podem seguir la història quasi bé sense el text, amb unes il·lustracions que ens diuen molt bé el que passa, el que està passant, el que està succeint i que, per tant, als nens això, quan l'hem d'explicar, agrada força. I per tant jo us el recomano sobretot per explicar tant en companyia amb els pares com per si volem fer algun acte, volem fer alguna hora del conte i el volem explicar en públic.